que estava molt satisfet dels primers 45 minuts, tot i anar 0-0 al descans. La segona part ha estat una mica diferent. Quan jugues amb aquests filials, pot passar que, com el que ha passat avui, que el partit es parteixi una mica i llavors no hi hagi un dominador clar i sigui més d'anades i tornades. Aquí nosaltres hem patit una mica més. I avui, a diferència d'altres dies, els últims 15-20 minuts hem estat més a prop de perdre'l segurament que no pas de guanyar-lo.